L'Ajuntament d'Alpens us ofereix aquest espai. El campanar d'Alpens, per seguir tenint aquestes vistes amb aquesta òptica privilegiada. Dalt d'aquest campanar, recentment rehabilitat per ser visitable i gaudir d'aquestes magnífiques panoràmiques, entrevistarem a la Glòria Plans, arquitecte tècnic de professió i presidenta de l'AMPA La Forja. Des d'aquest punt, la visió de l'arquitectura tan elevada, què et suggereix? Alpens és un poble que s'ha mantingut el que és l'estil de poble tradicional. Tenim el nucli antic, que les cases s'han mantingut, mantenint els mateixos materials de l'inici, que pedra, fusta, forja, i no s'ha mogut gaire del que és l'estil que hi havia. S'han reformat moltes, moltes mantenen la casa i les llindes, sobretot, del 1700, pels vols del 1700, i han mantingut el que és l'estructura de planta baixa, primer, i a dalt de tot, que eren les golfes, que era on hi havia abans el que eren els graners i així, sí, que s'ha mantingut el que és l'eixida. L'Ajuntament amb això ho ha mirat de que la gent mantingués el que és l'estructura de la casa de poble. L'eixida, quina paraula tan nostra i tan poc sentida avui en l'actualitat. Sí, sí, doncs aquí es manté, es manté. Per tant, podríem dir que Alpens ha mantingut el teixit, aquesta manera de viure i d'entendre la població, seria això? Sí, en el que és el nucli urbà, sí, i hem mantingut el que és la forma de ferradura que marca el que és el poble, on a dins s'han mantingut el que són els horts de la gent del poble, i així, la part de darrere de les cases és on hi tenen els horts. I la part del carrer és on hi havia les eixides i és on es feia la vida del poble. Es mantenen les plaçoletes i així, on la gent hi feia la vida. I aquesta contraposició, eh? Al davant, a peu de carrer, la vida urbana, i al darrere, la vida més rural. Sí, sí. I que aquests equilibris es donen la subsistència de les famílies. Eh? Una estructura molt, molt interessant. Bé, com a presidenta de l'escola, teniu una reixa, una porta d'entrada, que suposo que traspua el que hi ha dins d'aquesta escola. Què ens en pots dir com a presidenta de l'AMPA? En deus estar molt orgullosa. Molt contenta, perquè era una cosa que necessitàvem, perquè no estava tancada l'escola com hauria d'estar i així, i els Ferrers fa un parell de trobades ens van dir: ostres, ens agradaria col·laborar amb la vostra escola, i si ens agradaria que ens fessin la reixa, i nosaltres encantats vam dir que endavant. I ens van tancar la reixa, on els nens hi tenen on està establert els quatre pilars fonamentals, que són la llengua, les matemàtiques, el que és la natura i així, i estan posats en diferents fases, que és el que representa l'escola, molt rural i molt el que es viu al dia a dia. Quin encert. I del poble, de la vida social, de les festes, què n'hem de destacar? Bueno, aquí com festes com a tots els pobles i així, tenim les festes majors, que el Pens és el 27 de setembre, i està molt arrelada, sobretot hi ha el que són les danses, que sobretot aquí al Lluçanès s'han anat mantenint, el que són les danses al Vall Cerdà, a Prats també tenen el contrapàs i tenen diferents danses, aquí també es manté des de fa molts anys que podés el més emblemàtic, l'acte més emblemàtic del Pens. I el dimarts de Carnestoltes què feu? El dimarts de Carnestoltes és l'altre dia de festa local, que és des de fa molts anys, que no s'ha tallat mai ni amb la guerra ni amb res, es fa el que és un dinar popular. Abans s'anava a buscar el menjar a les cases de pagès, pel dia abans, el dia abans, i després poder fer el dinar el dia després,
I ara el que els fa, se segueix fent el dinar popular, però ja no es fa el capte que es feia abans d'anar a les cases. I la menja deu ser entorn de la carn, no? Perquè ens arriba la Quaresma i s'acaba la carn i comença el peix i l'abstinència. No, normalment és arròs i carn a darrere, o aquest any hi va haver-hi ànec, que algun any pengen un porc i fan porc. Depèn dels organitzadors, que estan molt, molt oberts a tot el que hi pugui haver-hi. Molt bé, una bona gastronomia. Això sí. Doncs, escolta, me'n vaig a veure què més trobo per aquest poble, perquè d'entrada ens sembla que trobarem coses interessantíssimes i molt peculiars. I tant que sí. Wanna be the one. Estem a punt de viure un moment dolç. Som a Cal Benet d'Alpens a veure el procés de fabricació artesanal de les melmelades, tot allò que havíem vist a casa nostra en època de les nostres àvies. Per això ara parlarem amb la Carme i amb en Josep, que són els mestres artesans de tanta dolçor. Bueno. Sí. Quants anys fa que us dediqueu en aquest món? Això fa... Mira, vam començar l'any 1988, per tant fa uns 28 anys, i bueno, vam començar així a poc a poc, ja havíem fet conserves, melmelades, sobretot la Carme, perquè ella ve d'una tradició més de pagès, diguéssim. Tradició de pagès, familiar. Sí, familiar, i bueno, fa tot aquest temps que fem això. I feu servir encara la tècnica tradicional del bany-maria? De com ve aquesta tècnica? Sabem alguna cosa, no? Sí, alguna cosa sabem, és una tècnica que... Pel que sé, es va fer servir, la van fer servir els francesos quan anaven a fer la guerra amb el Napoleón, i era una manera de tenir menjar pels exèrcits, per poder subsistir. I a partir d'aquí es va inventar això, com moltes coses que s'han inventat que venen de... Necessitats militars o de subsistència. Malauradament, es sent així. Veig que la Carme ja està a punt, amb els guants. Què fareu ara? Ara traurem aquesta olla, que és una melmelada de maduixa, que ja està feta, ja toca treure-la. Passar-la, fem tot com si feia a casa, tot a mà. I per arribar al procés que som ara, suposo que hi ha unes hores prèvies, deveu ser molt matiners. Sí, ens llevem a les 6, i, bueno, primer, prèviament, preparem la fruita i, a partir d'aquí, comencem a posar les olles i, bueno, anar seguint el procés. Primer posem les maduixes, les coem una mica, sense sucre. Una mica més tard ja hi afegim el sucre, fins que arribem aquí, on som ara. Ara ho passem per aquí, aquest passador, perquè no ens agrada que tingui una textura massa papillosa, no? Que no sigui triturat. Això té un forat. Que sigui tot més uniforme. Sí. Sí, però que no sigui desfet. Que no sigui molt finet. Diguéssim. Trobar la mesura justa. Trobar una mica de textura quan... Sí, agradar molt paladar. Quan menges la melmelada. Creieu que hi ha una evolució, potser, de refinament amb la cultura de les melmelades i el codonyat en les cartes dels restaurants, en els costums de les cases particulars, més enllà del que es havia fet sempre, de combinar-ho amb formatges, coses així per l'estil? Sí, això amb la cuina aquesta nova d'ara, bueno, a part de que hi ha receptes tradicionals de codonyat amb formatge i així, però amb la cuina aquesta més creativa d'ara s'han anat buscant coses, combinacions... Maridatges. Sí, la de tomàquet, per exemple. Sí. Per tant, són les sensacions dolces de sempre, però amb nous maridatges, amb noves experiències. Correcte. Ens estem tornant atrevits. Ens estem tornant més atrevits, més inquiets, no? És molt interessant, això. I, bueno, una cosa... Està bé perquè nosaltres també ens dona peu
a fer melmelades que potser abans no eren tan típiques, diguéssim. I... anar creant, anar innovant... Sí, i tot, tot ajuda, no? Si no, no faria tants anys que ho fem. I aquí també hi ha una cultura de l'aprofitament total del producte. Sí, sí. Això també permet doncs, poder aprofitar això, els productes de l'or en la seva totalitat, perquè a través de la melmelada suposa doncs, això, no? Que es pot reciclar molt el producte, que poder consumir del natural no ens ho mengem tan fàcilment. Bueno, a vegades que... el punt de maduració que està aquella fruita amb estat natural, això permet doncs, reconvertir-ho i... Sí, però que ens hem de compte que per obtenir un bon producte has de partir també d'un bon producte. Per tant, potser aquella cultura més antiga que era ben bé de subsistència, d'aprofitar per aprofitar perquè havia madurat massa, això no és ben bé així. No, això ara potser va canviant una mica, perquè clar, amb el que és les fruites necessites, per exemple, que tinguin la seva acidesa, si tenen pocs àcids les textures no queden bé, i una cosa que és molt particular nostra és que no treballem amb pectines, no utilitzem productes per espessar ni res. Simplement treballem amb fruita i sucre. Sí. I llavors, clar, has de partir ja de... d'un producte que estigui en un moment òptim. Correcte, sí. Perquè si no... si no, el resultat no vas a parar allà mateix. Yes, it's true. I believe in hope so high, yeah, yeah. Changing life, yeah, yeah. Victory. Yeah, yeah. Then if you want it, go for it. Don't let nobody cut your wings. In God, his power is the force no one can stop. Stop believing in a world brighter than just a day. Carme i Josep, diuen que som el que mengem. Estic convençut que la vostra melmelada, més enllà d'endolcir el nostre paladar, també ens deu endolcir les emocions. Genial. Molt bé. What a time, girl, I need. Was searching. She needs to find a way to survive. The holy heart was becoming bigger. She needs to find a way to survive. Ens hem enfilat fins a dalt de la Serra d'Alpens. És com una llotja d'honor, una llotja de privilegi per entendre amb la màxima pedagogia la batalla d'Alpens. Per parlar d'aquesta batalla, del 9 de juliol de 1873, la tercera carlinada, ens acompanya en Pep Miquel Casademont, que ens ho explicarà tot això, però vull fer un apunt. Tu, Miquel, t'apassiones amb la història local a partir d'escoltar els avis al voltant de l'estufa de la fonda. Quants anys tenies? Doncs jo amb 16-17 anys em feia molta gràcia de parlar amb els avis del poble. Hi havia l'avi Sala, hi havia el Prat, el ferrer del poble, que esclar, més o menys els seus pares havien viscut els fets de la batalla i sempre n'explicaven alguna cosa. I què et deien aquesta gent? I que a més t'encomanessin aquesta passió per forgar la història d'Alpens? Bueno, una gent molt entranyable, uns avis molt trempats i esclar... recordar les seves coses de joventut i el que havien sentit de petits ens era una cosa que sempre els havia agradat molt. I parlar dels fets de la batalla, doncs no tenien records d'ells perquè encara no havien nascut, però dels seus pares sí. I des d'aquí s'entén molt bé què va passar. Des d'aquí s'entén bastant bé, eh? Vull dir, com que quedem així enlairats i es veu tot el paisatge i totes les muntanyes que envolten la vall d'Alpens, doncs penso que és un lloc que es pot entendre bastant bé de com van anar els fets. Van quedar sorpresos els liberals? Van tenir falta de previsió? Què els va passar perquè hi hagués aquella massacre aquí en aquest poble? Amb el que hem anat llegint i sentit, creiem més que va ser més el tipus de batalla que va presentar els Savalls, que va fer... un amago de marxar, se'n va anar fins a l'Olou, va deixar el poble. O sigui, ell el dia 8 es troba aquí amb tots els voluntaris que l'acompanyaven i es troba aquí amb els infants, Don Alfons i Doña Blanca. Dormen a la casa del Griell, que està molt propera al poble, passen el dia 8 aquí i el dia 9 decideixen marxar cap a Sant Quirze. Per anar cap a Sant Quirze anaven fins a l'Olou. Però quan arriben a l'Olou saben que el Cabrinetti, que ha dormit a Prats, puja cap al Pens. O sigui, ells estaven cap allà. Ells estaven cap allà. Ja marxaven. Marxaven, es paren a l'Olou, perquè normalment tenien confidents que anaven a l'avançada seva, avançats d'ells, per saber més o menys què feien les columnes governamentals, i se n'enteren que ell està pujant, ja és la tarda, eh?
però que... Per aquell punt d'allà. Per aquell punt d'allà està pujant en Cabrinetti cap al Pens. I el Cabrinetti decideix entrar pel camí ral de Prats, escampa els seus soldats a banda dreta i esquerra, i ell es posa davant dels seus soldats. Pensem que era una corrua molt llarga, perquè esclar, eren 1.500 soldats i portaven 60 bèsties de bast, amb canons, amb tot l'equipatge que havien de dur. Era una corrua llarga, perquè quan arriba al Pens, els escampa banda a banda i ell es fica davant d'uns quants per entrar pel carrer de baix que ve a sortir aquí a l'església. Mentrestant, els carlins tornen, però tornen seguint el relleu per darrere. Mai a la vista dels liberals. Dels liberals. Per darrere. Darrere la serra. I volten per aquí sota on som. Volten per aquí sota i una gran part d'ells, l'Huguet amb el primer de Girona, entra pel camí ral de Ripoll. Entra per aquesta banda. Sempre amagats de les envistes del Cabrinetti, que entra per la part fonda, diguéssim. Entra per la part fonda perquè ell sap que són fora, que han marxat. El mateix alcalde del Pens li envia un missatge i diu tranquil, pots entrar al Pens. I entra confiat i de dret. I entra confiat i de dret. Bé, i en Cabrinetti troba la mort. El Cabrinetti, els primers trets, els primers moments d'enfrontament, sembla que hi ha una bala, li entra pel coll, li travessa el cor i cau mort al principi del combat. A més, es troba que arriba un altre batalló de reforços carlins pel camí ral, perdó, pel ramader, que baixa per aquella casa i que els envolten per la part de darrere. A més, les tropes carlines fan un altre moviment que els envolta per aquella banda. Vull dir, queden totalment envoltats a la part baixa del poble, sense cap mena d'escapatòria. I ell va caure mort al carrer del Griell. Va caure mort al carrer del Griell, és a 30 metres de l'església. Es deia que si l'havien mort des d'un tret del campanar, però... amb el pilot de trets i batussa que hi havia, crec que del cert ningú pràcticament no pot saber-ho. Escolta, Josep Pla, què deia d'aquest entorn natural del Pens? Què en deia? Josep Pla en deia, doncs, com es veu, aquest tipus de vall voltada de muntanyes, en parlava com el lloc on va trobar la mort del Cabrinetti i parlava de la cassola, d'aquesta forma de cassola que fan aquests turons que envolten el nostre poble. Doncs bé, ens quedem amb aquesta idea de la cassola que devia ajudar a voltar-la per fora. A voltar-la per fora. I que hi hagués aquest desenllaç tràgic aquí a plena aquí, Vila del Pens. Exactament. Que si vols podem sortir del camí, ja no et preocupis més. Que sempre hi ha una història del revés que vindrà a buscar. Tant si vas endavant com si vols tornar. I aquesta nit recullem d'aquí el mig i porta'm al teu llit. Que ballarem com si tot el que hem vist tingués algun sentit. La, ra, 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 ra. La, ra, ra, ra. La, ra, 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 ra. La, ra. Va explicar que sí que es pot anar molt més enllà i ningú ens va dir. A la fonda del Pens encara hi ha l'autèntic caliu de l'estufa que plega la vida social, les millors converses, les hores més entranyables d'aquesta vida comunitària. Llavors, cau a baix, llavors la feina és agafar-la. Començo a pensar que no vindràs amb mi. Hem passat del foc de la fonda al foc de la forja.
som a l'obrador de l'Enric Pla Montferrer, mestre forjador. Podem dir que el cognom fa la persona, fa l'ofici? En aquest cas, potser sí. Potser sí, alguna cosa hi deu haver. Exacte, és el meu segon cognom, però feia referència a aquest món del ferro i em va agradar. La meva signatura sempre és Montferrer. Escolta, no sé si sóc molt atrevit, però podríem dir que la Sagrada Família es fa Alpens? Una part d'ella es forja Alpens, i sí que és veritat. Des de fa 2 anys estic treballant amb el meu equip en projectes de forja a la Sagrada Família i just avui estic molt content perquè hem acabat un moble que fa més d'un any que hi treballàvem, un moble de sagristia, que el fan el 1890 a Gaudí amb els germans Badia, que eren els seus forjadors. Aquest moble es crema el 36 per la guerra i després de 75 anys decideixen tornar-lo a fer. Aleshores, el ferro que va quedar a terra doblat i rovellat ens el donen a mi i un fuster de Sant Joan de les Abadeses perquè ell faci la part de fusta i jo restauri la part de ferro i el que falta el faci nou. Emocionant, emocionant això. Escolta, i després el pens per si sol ja té aquesta tradició, aquest pes de l'ofici de la forja, però tu no tens res a veure amb el ferrer de tota la vida que ja és mort. O sigui, tu tens aquesta passió i t'estableixes el pens. Exacte. I d'alguna forma agafes el relleu en la tradició d'aquest ofici, d'aquest art. Sí, de fet, jo era un gran admirador de l'obra del Joan Prat. Crec que qualsevol forjador és un referent, la forja que ell deixa al poble. Aquest museu al carrer que diem que tenim el pens és pràcticament de totes les seves obres que va deixar. Cada casa té el seu picaport, el seu tibador. I és una de les persones que admires per la feina que va fer, per el que en sabia de forjar, que en sabia moltíssim, i que això ens va donar peu a un dia decidir fer una trobada de forjadors. Parlem-ne d'això. I això, que hem arribat a consolidar la trobada del Pens com la més important que es fa a Catalunya, la més important que es fa a Espanya, i apuntant cap a les trobades importants que es fan a Europa. Reunirem 150 forjadors vinguts d'arreu, molts d'ells catalans, d'altres espanyols, francesos, belgues, alemanys i algun japonès. I, de fet, estem aconseguint que això sigui un punt de trobada de la forja. Vindran forjadors d'arreu, però tu has tingut reconeixements arreu, a nivell mundial. Ho tinc ben entès. Algunes obres teves han transcendit les fronteres del país. Bé, sí. D'alguna manera he guanyat alguns premis i amb la vessant més d'escultura, però que de fet tot surt d'un ofici que he après i que després crec que amb un llenguatge actual, doncs, per una banda estic fent la forja d'encàrrec, la forja de restauració, i per l'altra és l'escultura amb aquest llenguatge propi i que de moment funciona i que m'han reconegut. Percebo que ets un apassionat del teu ofici, de la forja. Jo a la vida moltes vegades tinc la sensació que amb algunes coses pico ferro fred. Em donaries el privilegi de poder-te ajudar modestament i poder picar ferro calent? I tant que sí. Quin és el punt, el color que busqueu? Com en dieu, el color? És el vermell cirera. Vermell cirera. Quan veieu aquest vermell cirera, què passa? Exacte. És quan tenim el ferro idoni per treballar-lo. Està entre 1.900 i 1.000 graus i és els moments on hem de donar-li forma. O sigui, quan es refreda, ja no és tan maleable. Aleshores, fa que tot l'esforç que faci sigui una mica en va. Per això es diu que picar ferro fred fa tornar el ferrer boig. I hem d'intentar-lo picar calent. Doncs ho intentem. Intentem-ho. Ressona el plor d'ahir seguint un tras de llum dalt al pou un sostre blau seguint segur. No tinc el cor partit però em marxa el cap molt lluny. Ben bé de la punta, tira enrere d'aquí, aquí. Pica'l més encara així, més pla, així. Ja gira-te'l cap amunt. I ara pica-te'l amb tu, com si així, que te l'endú. Molt bé. Vale, ens hauria faltat tancar un palet més en aquí, però ja anem bé. Enric, he provat? Home, jo crec que sí, amb una mica més de pràctica això ja ho tindríem. Ets molt benèvol. Escolta, la forja té un component musical, també? Sí, de fet, hi ha un pas que és el dàlic, que és com s'estiraven els ferros, i que es picava un martell i dos malls, i que si es feia ben fet sonava com un vals. Ah, sí? Ara ho provarem. A veure, ja. Va.
tu, eh? Té-lo. És autènticament sorprenent que en un poble de 300 habitants trobem un casino amb una sala d'espectacle de ball de teatre com la que estem descobrint. Ens reporta, amb els seus cartells, a altres èpoques, quan el país era diferent i quan l'expressió popular i la de la cultura sovint topaven amb dificultats polítiques. Aquesta sala, inaugurada el 27 de setembre de 1928, segons veiem en el seu escenari, s'explica que és fruit d'una juguesca, d'un particular que feu edificar aquest local. Bé, doncs, arriba el moment d'acomiadar-nos d'Alpens, aquest poble tan peculiar, tan encisador, amb aquestes contraposicions que hem anat descobrint al llarg del nostre recorregut. Un poble que té casino, un poble que té una escola rural carregada de caràcter, d'encís i d'esperit de formació a les noves generacions. Un poble que entre la crueltat de la batalla i la dolçor de les melmelades sap triar en cada moment el que és millor pel paladar dels seus dies. I finalment, un poble que ha forjat les pàgines d'història del passat, però que segueix forjant a la fornal encesa la història de cara al seu futur. La Fonda, cuina tradicional de muntanya. Sorea, subministrament d'aigua. Aparcaments d'Ausa i Fòrum Vicus, visites guiades per Vic i Osona, patrocinen aquest programa. L'Ajuntament d'Alpens us ha ofert aquest espai.